Amb motiu de la Diada de Sant Jordi, el cardenal Sistac ha volgut visitar la llibreria Claret per tal de donar un cop d'ull a les darreres novetats literàries sobre temàtica religiosa. Alguns fidels de la diòcesi que aprofitaven per comprar llibres per Sant Jordi han quedat sorpresos de trobar-se el cardenal allà i l'han saludat molt efusivament. D'altres, fins i tot, han estat comentant amb ell la seva bibliografia. I és que entre la seva obra es troba la novetat per aquest Sant Jordi: Gaudí, l'home, l'artista, el cristià.